Sí, són 7 anys de gestió socialista al govern, però també 7 anys que el Partit Popular ha exercit d'oposició. Avui volem fer balanç d'estos anys d'oposició liderats per Mariano Rajoy. Aseguren que l'executiu no complís. Moltes crítiques ha rebut el govern de Zapatero durant estos anys en el poder, però també l'oposició ha sigut molt criticada pels socialistes. Aseguren que el partit... Preguntem als votants, segons una última enquesta feta entre l'electorat popular, la majoria...